amb el seguici després d'aquestes salves d'honor que estan disparant la colla dels Cabrits, els Trabucaires de Terrassa, i ara començarà, sortirà d'aquí, justament ara, el seguici que ja s'està formant, situant al peu de l'Ajuntament, al Raval de Montserrat, el seguici, primer acte d'aquest diumenge, acte més important de la Festa Major, dia més important de la Festa Major, dia central, amb aquest seguici que es dirigirà cap a la catedral, on el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, oficiarà la missa solemne, l'ofici solemne de Festa Major, i just després, després de cantar els gotxos de Sant Pere, Sant Cristòfor i Sant Valentí, tindrem la gran tronada que marcarà els actes de la sortida d'ofici de Festa Major, primer amb l'actuació, primer amb els pilars de les dues colles castelleres, Minyons i Castellers, i després amb l'actuació de l'Esbart Agarenc i el seu ball de plaça, un ball amb més de 50 anys, amb la participació també en una part del consistori, i també les actuacions dels Nans, els Bastoners, el Drac i els Geganters de Terrassa. Com sempre, com marquen els protocols, obre la comitiva el Drac de Terrassa. I al darrere, el seguici pròpiament dit, amb els dos macers i els dos guàrdies municipals amb el vestuari de gala. I just a continuació, el penó de la ciutat, aquest any portat per la Comissió del Centenari de l'Atletisme a Terrassa. Darrere el penó, els agutzils i l'alcalde Jordi Ballart amb la medalla i la vara, símbols del poder municipal. També els regidors, tret dels d'iniciativa, que no van a l'ofici solemne. Els regidors, que com veiem porten els ventalls cada any diferents. Una tradició recuperada l'any 1948 i que servia, o serveix, ha de servir, perquè els regidors es puguin ventar durant l'ofici per la calor que pugui fer dins. Aquest any el motiu del ventall és una rajola de ceràmica vidrada amb una hortènsia dibuixada. Una rajola com la que hi ha al passadís de la cuina de la Casa Alegre de Sagrera. Aquest ventall, aquest motiu, coincideix amb l'exposició de rajoles a la col·lecció del Museu de Terrassa, que podem veure al Castell Cartoixa de Vallparadís fins al mes de març. En arribar a la catedral, el rector Fidel Catalán rep les autoritats. La missa és oficiada pel bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses. L'ofici solemne és una missa polifònica cantada. En aquest cas, l'encarregat de fer aquests cants és el cor juvenil del Conservatori Municipal de Música de Manresa. Abans d'acabar l'ofici, com és preceptiu, es canten els gotjos en honor als sants patrons de Terrassa, Sant Pere, Sant Cristòfor i Sant Valentí.
Doncs hem pogut sentir la gran tronada, la traca i la tronada que marquen aquesta sortida d'ofici, aquest acte principal de festa major, just en acabar aquesta missa oficiada pel bisbe, com cada any. I aquesta tronada és la que ha marcat l'inici d'aquest sortida d'ofici. Heu vist els pilars, hem vist ara els pilars de les dues colles castelleres, els Minyons i els Castellers, i ara s'oficiarà aquest primer ball, que de fet és el que dona una mica de nom i de renom a aquest acte de sortida d'ofici. És el ball de plaça, aquest ball recuperat l'any 1959 per l'Esbart Tagarenc, que representa una mica que les autoritats conviden a la ciutadania a participar en aquesta festa major. De fet, ara veiem aquesta primera volta, que són els membres de l'Esbart, en parelles, els que es posicionen, fan aquesta volta de plaça. Just acabada, ara veiem arribar aquí la primera parella, Citan canvia, la primera persona, la primera noia, deixa el noi i agafa a l'alcalde. I a partir d'aquí, successivament, cada regidor o regidora agafa una parella, lògicament, del sexe contrari, intercalats. En principi, estan tots els 27 regidors. Ara farem una mica de recompte, perquè cada any, no sé per què, però se n'escapa algun. Ara sí, s'han incorporat els regidors d'iniciativa, que per motius ideològics no participen a ofici i, per tant, tampoc en el seguici d'autoritats de primera hora del matí. Doncs veiem ara que gairebé hi ha tots i acaben les darreres parelles fent aquest intercanvi d'un membre de l'Esbart per un regidor o regidora. I ara fan aquesta segona part en la qual balla el poder, balla els regidors i alcalde i balla també l'Esbart Tagarenc. És una dansa llarga de 12 minuts que ara acaba aquesta primera part com una mica de presentació. Una aturada de 3-4 segons i comença aquesta segona part on ja faran un ball una mica més elaborat. Per cert, un ball que han assajat en un parell o tres sessions, alguns regidors més difícils, amb més destresa que d'altres, i altres que porten molts anys i que ja ho tenen bastant per mà. Doncs mirem una miqueta, i mentre ara farem aquest recompte de regidors, per passar llista i aviam qui s'ha saltat al ball de plaça. Thank you.
amb la participació d'alcalde i regidors. Us fèiem abans la pregunta, ens fèiem tots la pregunta, de sempre passem una mica de llista, no? Aviam quin regidor falta i qui no balla. En aquesta ocasió hem pogut comptar 25 regidors, no serà sol un, dos, tres, no farem ara aquí quantes pessetes cadascun, però sí que 25 regidors, són 27, en queden dos que no han ballat. Si no ho heu pogut comprovar vosaltres, nosaltres sí que ho hem comprovat, i els que han fallat són l'Antoni Salvador i l'Àlex Rodríguez, que no han ballat, no? pels motius que sigui. Altres anys sí que han ballat, però perquè no hauran pogut anar a l'assaig, o pel motiu que sigui, o perquè no hi hagi prou balladors, però en aquest cas, no, en aquest any no han ballat. Doncs vinga, ara començarà aquesta tercera part, que ja és la més elaborada. Aquesta part que estem veient ara és la mateixa que han fet els regidors i l'alcalde, i a partir d'aquí vindrà aquesta part ja final, una mica més d'esbart, molt més densada i més de grup. Thank you.
Fins aquí aquest ball de plaça amb l'Esbarta Garenc. Ball que s'acaba, sí, ara és aquesta volta final. Veiem que el ball té diversos passos amb aturades, però ara sí que és la darrera volta, la volta ja com de comiat. Hem vist al principi una volta de salutació, ara és la volta de comiat. S'han incorporat, no sé si ho han vist, aquí en el bloc d'autoritats aquí davant, el bisbe Josep Àngels Admeneses i el rector de la catedral, Fidel Catalán. I ara sí, l'Esbarta Garenc ja deixa l'escenari per donar pas als nans, que són els propers que ballaran. Hem vist, com dèiem, els regidors interpretar la seva part del ball de plaça, menys que els tenim aquí davant, l'Àlex Rodríguez i l'Antoni Salvador. Regidors i alcalde, que veurem tornar a ballar d'aquí una estona amb el ball amb els nans, aquell ball en el qual està, no sé si oficialment o no, però està socialment permès xiular i cridar les autoritats, cadascú expressant el que sigui, sempre amb educació, però és aquell moment que els mateixos regidors ja ho esperen. Ara sí que serà el torn dels nans de Terrassa. Primer faran el ball de nans de Terrassa, música de Carles Llongueres i coreografia de Miqui Jiménez, tots dos ministrils. Ball de nans, que ball per parelles, això sí, sempre ball per parelles, encapçalada per la parella de la guapa, que és aquesta encarregada sempre de descobrir el cap gros, i el cap gros de l'any amb el Salvador Cardús, ja el vam descobrir divendres. Doncs primer aquest serà aquest ball de nans, bé sí que serà aquest ball de la Traseta, ball de la Cercavila, més tradicional, però que és aquest en el qual una part ja els participen els regidors i l'alcalde, és aquest moment que dèiem de certa cridòria, de certa queixa. Vinga, tenim les parelles situades i faran aquest ball de nans, com sempre, dèiem, encapçalats pel cap gros de l'any i la guapa. Ball de nans de Terrassa, aquí els veiem, aquestes parelles, 8 parelles, veiem, 10 parelles, 10 parelles encapçalats, hem vist el cap gros de l'any, Salvador Cardús, i també el de l'any passat, en Jaume Cabré, i també, evidentment, aquest any amb un protagonisme especial, la Dolors Duocastella, la Suri, en aquest homenatge record per la seva mort recent. No sé si des de casa es veu, però aquest any els capgrossos, la majoria estrenen vestits i han estat restaurats. És a dir, s'ha fet un esforç molt important aquest any perquè els capgrossos que sortissin amb una vestimenta correcta, en alguns molts casos gairebé tots renovada, neta. Els capgrossos també s'han restaurat una miqueta dels cops perquè s'havia de fer en condicions. Doncs ara sí, ball de la Traseta, ball de la Cercavila, primer només amb els nans i després aniran a cridar alcalde i regidors amb cridòria inclosa. Ara sí, nervis, perquè
Els regidors estan a punt, esperant per ser cridats, per ser buscats, cadascun d'ells, per un capgros. Veiem aquí els 25 capgrossos, 20-25 capgrossos, que anien a buscar cadascú un regidor o regidora. No sabem si hi ha algun tipus d'ordre o de preferències, o cadascú va buscar el que vol. En tot cas, sí que veiem doncs que la majoria ja... L'Àlex Rodríguez i l'Antoni Salvador s'estan salvant, eh? No hi ha manera de que s'afegeixin a la ballaruca. Els altres sí que ja els veiem. Veiem algun regidor perdut, que encara no ha trobat cap gros, encara l'han anat a buscar. Ara sí, veiem aquí la Cristina Valverde, que ara agafa la Suri, per cert, companyes de barri, de Can Aurell, les dues. I el Salvador Cardús, curiosament, el cap del gros d'any, que no té parella. Dues xiulades que les hem pogut veure sonores. Jo des d'aquí dalt destacaria tres regidors, que són els que jo he vist més eufòrics. Serien el Gabriel Turmo, que l'hem vist bastant eufòric, ja veterà de l'acte. També hem vist el José Antonio Gallardo, també emocionadíssim. I també un altre veterà, com en Josep Rull, que també se'ls veu disfrutar. Jo crec que la cridòria, en fons, els agrada. La resta, alguns s'ho miraven d'aquella manera, però disfrutar, segon disfruta tots. I els capgrossos també... El cap gros de la Montse Saludes també estava una mica eufòric. Però en fi, és la festa, és la gràcia. Doncs després d'aquests dos balls dels nans, el ball de nans i el ball de la traseta, ara és el torn dels bastoners de Terrassa amb aquest vestuari de gala que treuen només pel diumenge de festa major. Faran tres balls, el ball de les Anelles, el ball de les Corrandes i el ball de la Manflina. Recordem que no ho hem dit encara, però sempre s'ha de dir que tots aquells balls no serien possibles si no tinguéssim just darrere ara els veurem, els ministrils del Raval, en aquest any especial per ells, aquest 25è aniversari. El celebrarem dilluns, esperem que hi sigueu tots, amb un concert molt especial d'aniversari, 25è aniversari, dilluns a la plaça Vella, a les 10 del vespre. Ministrils del Raval, que esperen l'ordre per començar el primer ball dels bastoners, el ball de les Anelles. Tots tres balls són balls d'en Pere Porull i Joan Figueres. Primer ball, doncs, ball de les Anelles. Veiem els grups de bastoners, sempre amb grups de 8, preparats, i de seguida, quan doni l'ordre, els ministrils començaran. Ja tenim l'ordre a punt, doncs vinga, ministrils del Raval, ball de les Anelles, bastoners de Terrassa. Terra, el crit d'acabar un ball dels bastoners, ball de les Anelles, el primer ball dels bastoners. Ara vindrà el ball de les Corrandes, després el ball de la Manflina. El ball de la Manflina, molt especial, ja veureu per què, com sempre. Ara sí, ball de les Corrandes, s'intercanvien alguns grups. Com veiem, amb aquest vestuari de gala,
amb aquesta faldilla més estampada, no la llisa de sempre. Alguns sí que porten la llisa, però majoritàriament avui es balla amb aquesta vestuari de gala i la banda que de diferents colors, que li donen aquest toc. I el barret, per cert, el barret que també li dona aquest tall. Cap de colla, l'Òscar Herrero ja dona el senyal per aquest ball a les corrandes. I ara aquest ball de la Manflina, aquest ball dèiem especial i difícil. Per què és difícil i per què és especial? Doncs perquè ja veureu que a mig ball els ministrils deixen de tocar i els bastoners continuen ballant, anava a dir a capella, però no, sense res. Ballen amb la música, van seguint la música imaginàriament, que té certa dificultat fer-ho. Té certa dificultat fer-ho, ja ho veureu, però sí que és emotiu i emocionant. Doncs vinga, ball de la Manflina, que veurem just de seguida. Cap de colla dona el vistiplau. Ministrils anaven forçant un ritme cada cop més accelerat, de manera que hem d'afegir la dificultat de fer-ho sense música, de fer-ho amb la velocitat que tocava, no? Ara ja sí que ve aquesta part més final, amb la Vall del Drac i dels Gegants. Mentrestant, els bastoners abandonen la plaça Vella. Veiem allà a la part dreta de les vostres imatges el panó de la ciutat, que ja hem començat aquesta transmissió que és portat aquest any per la Comissió del Centenari de l'Atletisme a Terrassa. I també veiem com els agutzils reparteixen els ventalls als regidors que els han hagut de deixar per fer el ball de plaça amb l'Esbart i el ball de nans, i ara els tornen a recuperar. Perquè, esclar, ballar amb els ventalls ja seria el colmo. El drac que ens farà el ball del drac de Terrassa. I mentrestant ja sí que veiem el drac al mig de la plaça, encara no està al centre. Ara el veurem. Comentar-vos que aquest ball, que és un ball composat per en Pep Coca, la música, vaja, en aquesta ocasió serà Jordi Cervós qui serà l'encarregat
de ballar. Novetat de l'any passat que es va incorporar és la presència d'un comentarista que narra una mica el que estem narrant nosaltres per l'audiència, per la gent que està aquí a plaça, que a vegades potser ve gent de fora i no sap ben bé l'ordre ni què està passant. Llavors hi ha aquest comentarista que ho va explicant. Doncs vinga, Ball del Drac de Terrassa. Ball del Drac de Terrassa. Ara veiem Jordi Cervós, que surt de dins del Drac, que està l'encarregat, l'escollit per la colla, per fer-lo aquest any. De fet, ballar el Drac el divendres en els actes d'obertura i sobretot en aquest ball solemne, ja heu vist, amb una música molt solemne, molt oficial, és tot un honor per un membre de la colla ser escollit, ser designat per fer aquest ball. Com també ho és un honor i un motiu important ser escollit per fer aquest ball dels quatre gegants que veurem ara amb les dues parelles de gegants, els gegants vells i els gegants nous, Robesa i Pepona com a vells i Ramon Borrell i Armacenda, Ramonet i Estefania, com se'ls diu popularment, els gegants nous. Els gegants vells originals, recordem això, que és important, que es van fer unes rèpliques fa 4 anys que es van estrenar, perquè aquests són difícils de portar, però es va fer aquest esforç de reconstrucció també dels cossos dels gegants vells originals i l'Ajuntament va decidir que aquests 3 dies de festa major, divendres, dissabte i diumenge, qui havia de ballar eren els gegants vells centenaris, els de 1850, els originals. Veiem ara les dues parelles que situen, per ordre d'esquerra a dreta, en Robesa, Pepona, Ramon Borrell i Armacenda, Ramonet i Estefania, i els 4 balladors que el ballaran, l'Albert González, el Gerard Serrano, l'Ivan Gil i en Jaume Gijón. Gerard Serrano, veiem que entren el Robesa, l'Albert González, a la Pepona, i l'Ivan Gil i el Jaume Gijón, que estan en els gegants nous, Ramonet i Estefania. Donen l'ordre per començar, endavant doncs amb aquest ball dels 4 gegants amb música de Pep Coca. Thank you.
Doncs molt ben ballat aquest ball dels quatre gegants amb els geganters de Terrassa. Un honor pels quatre geganters, Albert González, Gerard Serrano, Ivan Gil i Jaume Gijón. Reben ara la felicitació dels companys per aquesta bona ballada que han fet d'aquest ball complicat. No sé si l'heu pogut veure, l'heu pogut anar seguint, però és un ball complicat que requereix molta coordinació i encara en requereix més en ser dues parelles les que ballen. L'han fet perfecte i amb aquest ball dels quatre gegants es posa punt final en aquest sortida d'ofici. Aquest acte és gairebé l'acte central. De fet, el diumenge al matí, ja ho hem dit abans, és el moment més important de la festa major. És el centre, en quant a dies, és diumenge, dia central. Es fa tot aquí en el cor de la ciutat, Raval de Montserrat i Plaça Vella. I també central en aquest sentit més simbòlic d'aquests actes que són els que donen sentit a la festa. De fet, tota la festa gira a l'entorn d'aquest moment, d'aquest matí, amb aquest seguici d'autoritats, amb aquest ofici solemne i amb aquesta sortida d'ofici, amb aquests actes tradicionals. Ara, un cop acabat aquesta sortida d'ofici, el seguici d'entremesos torna al Raval de Montserrat per presenciar l'exhibició castellera. Hem vist aquest seguici encapçalat, com sempre, pel Drac de Terrassa, just darrere els gegants de Terrassa, els quatre gegants, en Romesa, Papona, Ramonet i Estefania. Després hi ha la formació de música tradicional encarregada d'aquesta sortida d'ofici. En aquest cas, des de fa molts anys ja, són els ministrils del Raval d'aquest any amb el 25è aniversari. Ja han deixat l'escenari i estan just darrere dels gegants vells. I darrere ja encara hi haurà els nans de Terrassa, i després ja sí que els veiem just a punt de sortir de la Plaça Vella, el seguici ja pròpiament dit d'autoritats. Davant els dos macers, els veiem justet, també tenim els dos guàrdies municipals amb el vestuari de gala, amb aquests barrets tan característics de gala. Després ja hi ha el penó de la ciutat, aquest any portat per la comissió del centenari de l'atletisme a Terrassa, i després ja venen els dos agutzils, l'alcalde Jordi Ballart amb la vara i la medalla símbols del poder municipal, i també la resta de la corporació, la resta de regidors, els altres 26 regidors, en fileres de dues persones, tots ells amb el ventall, amb aquest ventall aquest any, amb aquesta rajola que també podem trobar a la cuina de la Casa Alegre de Sagrera. I finalment tindrem els Minyons i Castellers, les dues colles de la ciutat, que seran els que entraran a plaça per fer els seus pilars de salutació. Doncs ara ja sí, situats tot aquest seguici d'entremesos, ja els veiem que se van cap allà, sentim el drac al fons, sentim encara alguns petards, just darrere els gegants, vells i nous, les dues parelles, sentim també les gralles dels bastoners de Terrassa, també veiem darrere, hem vist els ministrils del Raval, just darrere dels gegants, els bastoners, a davant encara hi ha l'esbart de Garenc, els nans, que ja ni els veiem perquè ja són més endavant, i després ja sí que ja tenim aquí el seguici, que encara no s'ha mogut i que està a punt de sortir. Els regidors, com dèiem, en parelles, i just darrere d'aquest seguici, també inclosos les autoritats eclesiàstiques que s'incorporen, tenim les colles castelleres, Minyons i Castellers, que se'n van també cap al Raval de Montserrat. Seran els últims d'entrar al Raval de Montserrat, allà cada grup farà una mica de lluïment, i després ja seran les colles castelleres que faran aquesta exhibició que com sempre, que en el Terrassa també hi som. Doncs vinga, fins aquí aquesta sortida d'ofici, seguici d'autoritats i ofici solemne que hem transmès per vosaltres, per Canal Terrassa Vallès.